pasta, no? Allora, i al cuore vos expliquemos les contes i a veure si us aixequeu la mà i dieu quin és el vostre conte preferit. Com te dius? Alba, quin és el teu conte preferit? Yeah, he's more like you. Oh, cool!
por favor. Quina sol aquí? Buscaré un lloc per passar la nit. Mireu, este tronc pareix casa meva. M'hi quedaré? I el follet es va quedar profundament adormit fins que es va tornar de dia. Ai, ai. Hola, jo sóc el dia i he vingut a despertar el follet. Mireu-lo, mireu-lo com dorm. M'ajudeu? Ja us veus, ja. Thank you.
Mireu què diu? Podríem anar? No, no, ja
El follet havia d'ajudar els seus amics i se'n va anar caminant fins a l'esbarzer, on tenia la tellanina d'aranya. Com s'anava fent de nit, no va veure res ni ningú. Tot d'una, va notar els fulls de fiscosos que l'envoltaven i com més provava d'alliberar-se, més s'embolicava. No es podia moure i és que s'anava quedant empunyit. Per consolar-se, va xiular una cançó. En el silenci de la nit, els de la colla, assustats, van sentir la melodia del follet. Va creure en les seues paraules.
L'aranya va fer que sí al gaire i es va posar a plorar. Les llàgrimes van fondre el gebre i sense cap ajuda va córrer cap a ells. Tots recularen, menys el follet valent. Tranquils, amics meus, que us protegiré. Quan la va tenir una banda tan negra i feroxa, el follet es va posar a tremolar com una fulla. I si s'havia equivocat? Però l'aranya el va abraçar com va poder. Tots els animals, al veure que no li feia res, van anar a abraçar l'aranya. I des d'aleshores va ser la meva amiga de la colla del follet valent.
Oh,